Com a degana del Consell d'Infermeres i Infermers de Catalunya, vull celebrar amb totes vosaltres, infermeres i infermers, el gran avenç que ha suposat el poder desenvolupar ja la prescripció de la recepta electrònica. Felicitar-vos a tots i a totes per la vostra constància i el vostre compromís en la cura de les persones, per aconseguir normalitzar aquesta situació que forma part de les nostres competències, de la nostra activitat diària i que millora també la nostra autonomia i l'atenció a la ciutadania. Des dels vostres respectius col·legis i també des del Consell s'us acompanyarà a tots i a totes en el desplegament d'aquesta prescripció infermera de la recepta electrònica, perquè tothom, infermeres, infermers i ciutadania, puguem gaudir d'un sistema de salut cada cop més fort i més eficient. Enhorabona i gràcies a totes.